Següent, que és la moció conjunta dels grups municipals de la CUP Esquerra Més Iniciativa sobre el cas de la UAB 328/2013. Té la paraula el senyor Bea. Bé, suposo que tothom ha llegit la moció. Aquesta no s'ha presentat avui a les 10, per tant hem tingut tots temps de llegir una pàgina i escaig. L'origen d'aquesta moció es troba a la primavera del 2013, ja fa més de 3 anys, en una més de les campanyes contra les retallades a les universitats públiques, que en aquest cas duia a terme a l'Autònoma, entre altres coses per l'encariment de les taxes universitàries que ens han portat a tenir l'honor de ser el país amb les universitats més cares de la Unió Europea. De fet, la universitat pública, de pública, pràcticament li queda el nom, perquè cada cop estem expulsant a més gent de la universitat, l'estem fent més inaccessible, i nosaltres sempre hem dit que quelcom és públic si l'accés universal està garantit. I com que en aquest cas no és cert, perquè la universitat, amb les seves retallades, amb el seu increment de tarifa, està expulsant a molta gent, majoritàriament de les classes populars de l'ensenyament públic, doncs cada cop és més inaccessible. En aquest context, el 2013 es va fer l'ocupació del rectorat, 200 persones del personal d'Administració i Serveis, professors i alumnes van ocupar el rectorat, una ocupació pacífica, que a més durant el transcurs de l'ocupació al final la reivindicació principal era negociar sobre la manera de revertir aquestes retallades que estan produint a la universitat pública. Al final, quan al cap d'un temps van rebre les denúncies, desordres públics, danys, coacció a treballadors perquè no anessin a treballar, en violació de domicili jurídic. El que és evident és que quan fas una ocupació d'un espai, això és així, s'embruta perquè hi dorms, hi ha coses i tot. Però una cosa és embrutar un espai una mica en el transcurs d'una protesta i l'altra és causar desordres públics, danys, qüestions d'aquestes que no, bueno, de fet no són certes. A partir d'aquestes acusacions els demanen entre 11 i 14 anys de presó a les 27 persones acusades. És una animalada, de fet, sembla impossible que passi això, i nosaltres veiem marcat aquesta campanya repressiva en aquesta dinàmica que va a l'estat espanyol amb la llei Mordaza, però aquí també estem veient darrerament de criminalitzar la protesta social i, bueno, vaja, en el fons perseguint el dret de la llibertat d'expressió, el dret de manifestació i qüestions que sembla que fa molts anys que les tenim assumides però que cada cop costen més, tant jurídicament com en tots els sentits, per les persones que decideixen protestar per les injustícies, que no només a la universitat, sinó a la societat s'han vist agreujades a causa de la crisi dels darrers anys. Nosaltres, en el cos de la moció, exposem una mica això, i el que fèiem al final era demanar l'absolució de les... La principal qüestió que demana la moció és l'absolució d'aquestes persones, però també al mateix temps una defensa del que ha dut aquestes protestes i aquesta conseqüent repressió, que és la defensa de la universitat pública, que, com dèiem, amb els augments de taxes, amb les retallades que s'estan produint, doncs cada cop és menys pública i més privada. Per tant, aquestes dues vessants, demanar l'absolució, el respecte als drets democràtics i, en segon lloc, doncs, reafirmar la nostra aposta per l'educació pública, en aquest cas de l'educació universitària. Gràcies. Grups que es posicionen, que eren proposants per part d'Iniciativa. Sí. Bé, nosaltres en primer lloc volem agrair a la CUP miro l'ordre exacte. Primera Esquerra. Sí? Bé, ells van afegir a la Junta de Portaveus. Entenc. El meu ordre posava que... Doncs té la paraula el senyor Gutiérrez. En primer lloc volia agrair al grup de la CUP, com deia, la bona predisposició per presentar aquest text consensuat en relació a la causa judicial coneguda per l'ocupació del rectorat de l'Autònoma. En aquesta moció hem volgut deixar clar el nostre rebuig a qualsevol mesura política, jurídica o legislativa que intenti silenciar la mobilització i les manifestacions democràtiques de protesta, com també rebutgem la criminalització d'aquells moviments socials que actuen pacíficament. I per això considerem que les penes exigides pel fiscal de l'ocupació del rectorat de l'Autònoma són completament desproporcionades. També expressem la nostra inquietud perquè es consolida una doctrina expansiva de criminalització de la protesta, com deia l'Ignasi, que provoca inseguretat jurídica i possibilita tota mena d'interpretacions que poden ser lesives per la llibertat d'expressió i alhora que cal apostar per una sortida favorable per totes les parts mitjançant la mediació. Denunciem la criminalització de la protesta, igual que condemnem qualsevol expressió de violència contra les persones. No hem de tolerar, ni en ocasió de legítims conflictes, el fet que determinades persones exerceixin actes violents en contra d'altres.
Per tant, també expressem el nostre total rebuig a les agressions i a la injustificable persecució o a les campanyes de linxament públic que han patit persones implicades en aquest cas. Aquesta moció també vol denunciar una vegada més que ens enfrontem a un atac general contra l'educació i la universitat pública per les polítiques de retallades i privatitzacions de la Generalitat i del govern del PP a l'Estat. Cal defensar la universitat pública com a instrument clau per a la cohesió social i per a una producció de coneixement orientada al bé comú, per assolir una societat més justa. És per això que la moció està en contra també de qualsevol intent d'elitització de la universitat i especialment contra el decret d'augment de preus de la Generalitat del juny del 2012. Gràcies, senyor Gómez, té la paraula. Bé, gràcies. El nostre grup s'ha sumat a la moció perquè estem profundament preocupats per l'estigmatització i la criminalització de la protesta social que té el màxim exponent amb la Llei de Seguretat Ciutadana, rebatejada molt encertadament com a Llei Mordassa. Tanmateix sí que volem dir que malgrat que estiguem preocupats per això, això no hauria de tapar els comportaments violents que amb una suposada actitud de defensa d'universitat pública es poden produir o es produeixen a vegades. Creiem que el dret de protesta s'ha d'exercir de forma cívica, pacífica i democràtica, amb el màxim respecte cap a tots els col·lectius i posicionaments i vetllant per no malmetre les instal·lacions i l'espai on es desenvolupen les protestes. Coincidim amb el que ha dit l'Ignasi, que en aquest cas concret doncs, la protesta fou pacífica. Creiem que la Fiscalia, que reclama 11 anys de presó per als 27 encausats per ocupar el rectorat de la UAB, en un escrit que sembla més aviat redactat per un tribunal d'ordre públic franquista en què els acusa de desordres públics, violació del domicili, coaccions i fins i tot una agreujant de conspiració, doncs és absolutament desproporcionat i a més l'únic que vol és transmetre una imatge, que és un missatge, que és que no es protesti. De fet, la pròpia autònoma va retirar l'acusació i la Fiscalia la manté, cosa que tampoc ens sorprèn, perquè la Fiscalia doncs, està més preocupada de defensar la Casa Reial en el cas Noos o de perseguir electes a fins al procés d'independència, que no pas de perseguir el criminal Jorge Fernández Díaz o defensar els drets fonamentals, com és el cas. Nosaltres rebutgem a qualsevol mesura que intenti silenciar o criminalitzar la protesta social o el dret a manifestació i com no pot ser de cap altra manera, doncs un cop més, defensar una universitat pública de qualitat i en català i per tant també el rebuig al decret del 3+2 tal com es va implementar. Gràcies. Gràcies. Altres grups que es posicionen. Senyor De Franc, té la paraula. Bueno, cualquiera que haya hecho lucha estudiantil sabe lo que duelen los aumentos de precio cuando no tienes dinero para pagar, cuando no tienes dinero ni para el transporte, ni para una T10. Cualquiera sabe el sacrificio que están haciendo estos chicos, estos jóvenes hoy encausados para estudiar en la universidad. A los estudiantes nunca se la han puesto fácil, en ningún país, en ningún momento, mucho menos se la han puesto barata. En este debate me recuerdo de una frase de Juan Montalvo, una persona que ya venía luchando allá por el 1850 contra los totalitarismos, que decía, desgraciado aquel pueblo donde los jóvenes son humildes con el tirano, donde los estudiantes no hacen temblar el mundo. Y tendríamos que aumentar un poco a esta frase, desgraciado el pueblo, donde la protesta política termina en los tribunales y no en los foros de discusión. Por ello es que los que están en esta lucha por los precios de la universidad, no solo se representan a ellos mismos, nos representan a todos, porque todos en algún momento llegaremos a tener hijos en la universidad y les agradeceremos a esta gente, a estos héroes, su lucha presente. Muchas gracias. Gracias por parte del PP. Señor Benejam, te la paro. Gràcies, senyora alcaldessa. Bueno, de moment no podem estar més en contra de les manifestacions que s'han fet fins ara, inclús, sobretot, de l'última, perquè nosaltres vamos, entenem les coses d'una forma molt, molt diferent. Els fets. La protesta es va realitzar l'abril del 2013 i es va convocar per denunciar les retallades en educació, increment de taxes universitàries i acomiadament de professors. Estudiants i professors es van tancar al rectorat, alguns professors, es van tancar al rectorat causant diversos danys en equipaments, raó per la qual la UAB, que és, o era acusació particular en el cas, es va querellar contra 25 alumnes, un docent i un treballador de la universitat. L'ocupació del rectorat va durar un mes, del 17 d'abril al 17 de maig de 2013. Unes 150 persones van participar en la protesta, encara que van ser 50 les que van passar la nit a l'edifici. La segona setmana, segons el fiscal, estudiants encaputxats en passamuntanyes van restringir l'accés als treballadors del rectorat i van impedir les reunions dels òrgans de govern de la UAB.
No només se'ls va permetre fitxar, només se'ls va permetre fitxar. La tercera setmana ja no van deixar entrar a ningú que no donés suport a la protesta. Van col·locar barricades a la porta, van trencar vidres, van fer pintades en portes, parets, panells informatius, lavabos, escales, van saquejar les màquines de refresc i aliments que hi havien i van trencar els electrodomèstics que havia allà. A més dels desperfectes, el fiscal també comptabilitza les pèrdues en serveis, les despeses de vigilància i les hores laborals perdudes durant l'ocupació. En total, 384.838 euros. L'escrit de la Fiscalia formula peticions de penes de presó contra els 27, contra 27 persones imputades. No contra les 50 que es van quedar, sinó només contra 27. Demana un total d'11 anys i 5 mesos de presó contra cada una d'elles com a coautores d'un delicte continuat de desordres públics durant la invasió de l'edifici públic, un de violació de domicili jurídic de domicili mitjançant la intimidació, un altre de danys qualificats i un delicte continuat de coaccions per restringir o impedir a 528 treballadors accedir als seus respectius llocs de treball. A més, demana addicionalment que s'imposi a tots els acusats la prohibició d'accés a la UAB durant 5 anys. S'acusa a 7 estudiants més per un delicte continuat de coaccions amb l'objecte d'alterar el dret a la llibertat d'expressió, així com la llibertat ambulatòria. Un dels estudiants també està acusat, un d'ells, només un d'ells, està acusat com a autor de 3 faltes de coaccions, 2 de vexacions injustes i 3 més d'amenaces. Finalment, la Fiscalia proposa que totes les persones encausades indemnitzin de forma conjunta a la UAB amb els 384.838 euros, xifra que respon al peritatge dels desperfectes i prejudicis per la universitat que hauria provocat la seva acció. Peritatge fet per un pèrit independent. El nostre posicionament en aquesta qüestió és el següent. Respecte absolut als processos judicials, solidaritat amb tots aquells treballadors de la UAB, professorat i estudiants, els quals se'ls va impedir assistir als seus llocs de treball o a classe, solidaritat amb la vicerectora i militant d'Iniciativa per Catalunya Verds, Sílvia Carrasco, que va ser perseguida, insultada, vexada i amenaçada pels grups radicals que ja hi havien. Les protestes pacífiques mai són perseguides, mai. La justícia ha de perseguir qualsevol tipus d'activitat delictiva, com és el cas que ens ocupa, i al fi mai justifica els mitjans. Per tant, nosaltres votarem en contra i recolzarem qualsevol condemna que hi hagi sobre aquesta gent pels delictes si es demostra que són reals a les persones que els imputen. Gràcies. Gràcies. Senyor Soler, té la paraula. Sí, com bé ha dit l'Ignasi, també ho ha dit el Ramon, és una moció que té un doble sentit, que jo crec que les dues qüestions tindrien entitat pròpia. Una és la defensa d'una universitat pública i de qualitat, i l'altra és amb tot allò que respecta a la demanda de processament de les persones que van participar en aquesta protesta. Nosaltres creiem que, començant per aquesta darrera, creiem que és una demanda excessiva i molt més quan la pròpia entitat afectada, que seria l'autònoma, és qui ha retirat els càrrecs sobre els participants de la protesta. Ja se sap que en una protesta no agrada mai que protestin en contra d'algú, però també és lògic i és normal que en un moment donat hi hagin alguna sortida de to. Això no vol dir que haguem de ser permissius amb aquestes sortides de to. Senzillament s'han de condemnar, s'han de reprovar i han de tenir la justícia, han de tenir el merescut, diguéssim, reprimenda que es mereixen. Però en aquest cas nosaltres creiem que és excessiu, és desproporcionat i que no té cap tipus de sentit. Respecte a la segona qüestió, evidentment ens hi trobaran amb tot allò de la defensa per l'ensenyament públic i de qualitat, amb tot allò que sigui apostar per la universitat pública, una de les més cares d'Europa, ja no de l'Estat, sinó d'Europa, i que a més ha patit les retallades. El que sí que és sorprenent és que aquesta moció vingui signada per Esquerra Republicana quan la setmana passada van votar en contra de rebaixar les taxes universitàries en una proposta en el Parlament de Catalunya. Tota la resta de partits van votar a favor i Junts pel Sí es va desmarcar amb els senyors d'Esquerra Republicana.
Clar que havien entrat vostès abans la moció que no pas la resolució del Parlament, però a vegades han de girar, i aquesta urgència que a vegades hi posin en algunes coses també han de girar i despenjar-se d'algunes coses, perquè no té sentit, no és coherent demanar per un costat el que estan demanant vostès a la moció i després en el Parlament de Catalunya no afavorir que les taxes universitàries es rebaixin. Per tant, el ple suporta a la moció amb els dos punts i aquí ens hi trobaran. Gràcies. Gràcies. Per part de Ciutadans té la paraula el senyor Blázquez. Sí, buenas tardes de nuevo. Nosotros ya adelantamos que vamos a votar en contra de la moción, porque yo creo que la moción intenta estar en dos sitios a la vez, lo que digamos a lo mejor la física cuántica dice que es posible, pero por ahora para nosotros es imposible. ¿Por qué? Pues porque siempre estaremos del lado de la defensa de la universidad pública. Yo puedo decir que he sido estudiante de la Universidad Autónoma, y anteriormente siempre he sido alumno de la universidad, en este caso, digamos, de la enseñanza pública, o sea que siempre la estaré defendiendo. Pero hay que tener en cuenta que se puede defender de determinadas formas. Decía el señor Bea que simplemente se habían dedicado a ensuciar. Bueno, pues han dedicado a ensuciar por un importe, parece ser según el perito, de 384.000 euros. Me parece una forma bastante escandalosa de ensuciar. Es decir, lo que es la moción choca frontalmente con la exposición de los hechos. O sea, se puede pensar que es bien intencionada, pero es que luego la exposición de los hechos no pega ni con cola. Ninguna manifestación democrática y presuntamente pacífica puede acabar o derivar en coacciones, daños, intimidación o desperfectos. Dinero, 384.000 euros, que al final tenemos que recordar que es dinero público. También es cierto que, si bien el rectorado ha retirado la acusación, se ha establecido una mediación que tiene, entre otras finalidades, la reparación de los daños ocasionados a los que el rectorado no renuncia. En este sentido, nuestro máximo apoyo a este órgano de la Universidad Autónoma. Y lo que, retomando lo que intentaba decir al principio, echamos en falta en la moción, yo creo que el señor Gómez lo ha apuntado al principio, aunque luego se ha desmarcado un poco, echamos en falta una condena categórica al comportamiento vandálico de algunos, porque es el comportamiento vandálico de algunos que, por desgracia, deslegitiman a un colectivo mayoritariamente bien intencionado. Y este tipo de actuaciones lo único que hace es precisamente debilitar los argumentos que muchas veces son válidos en favor de la universidad pública. No entramos a valorar la actuación del Ministerio Fiscal. Yo la verdad es que no les deseo a ninguna de estas personas que estén entre 11 y 14 años en prisión. Creo que no será así, no soy jurista. Creo que el Ministerio Fiscal hace su trabajo, pero sin querer aventurarme, seguro que finalmente también se valorarán algunos hechos a los que hace mención la moción, como el que la UAB se ha retirado de la acusación particular, posible arrepentimiento de los acusados, etcétera. Yo no, de verdad que desconozco que en la historia reciente de la democracia española, por alguna actitud dañina de algún manifestante, haya estado en prisión esta serie de años. Por lo tanto, votaremos en contra de la moción. Gracias. Gracias. Té la paraula la senyora Salat. Gràcies, senyora alcaldessa. Com deien els companys del consistori, es fa difícil un posicionament de vot davant de la dualitat d'arguments que conté aquesta moció. Des de PDeCAT defensem la universitat pública i la universitat de qualitat. També defensem el dret a la llibertat d'expressió i a la manifestació, però, per una banda, i aquesta és la part que ens portaria a un posicionament contrari, rebutgem qualsevol forma d'ocupació, qualsevol forma d'agressió contra els béns públics i contra la llibertat personal, doncs, que són els fets que van succeir el 2013. Després de parlar amb l'equip rector, hem fet un seguiment molt acurat dels fets del 2013 i com s'han anat evolucionant jurídicament. Jo també sóc exalumna de l'Autònoma i professora i, per tant, n'hem pogut fer un seguiment, n'hem parlat amb la rectora. La rectora ens ha informat, com bé deien vostès, que es va retirar l'acusació com a acusació penal. Per tant, només es manté l'acusació civil, que també s'està fent un procés de negociació amb tots els implicats, un procés de mediació
que no només s'està replantejant el valor dels béns malmesos i s'està arribant a una quantitat més acurada a les realitats, sinó que s'està fent un treball conjunt entre els afectats, entre els estudiants i els que van participar a les manifestacions, de com s'han de succeir properes manifestacions i, per tant, arribar a un acord, a un consens de diàleg i de comportament davant de nous episodis que puguin sortir. Per tant, després de que es retirés la Universitat Autònoma com a acusació i d'acord amb el que ens establia el rectorat de la universitat, ens manifestarem com a abstenció. Gràcies. Passem, doncs, senyor Bea, molt breument. Sí, no, per quatre puntualitzacions. L'Àlvaro Benejam ha dit que mai es persegueix gent pacífica. Clar, bé, no sé, n'estaria, en 30 segons no puc demostrar, però és que és una enciclopèdia de la repressió política i dels muntatges policials que s'han produït. Hi ha vegades que es persegueix gent que és culpable, però brutalment. Jo he estat en manifestacions d'estudiants totalment pacífiques on s'ha carregat contra la gent de manera indiscriminada, hi ha proves de periodistes que ho han demostrat. La protesta contra Bologna m'ha acompanyada de molta repressió. En tot cas, clar, si es creuen, estan al seu dret de creure's l'atestat policial, perquè és el que es creuen, però després, per exemple, quan parlen de 383.000 euros, demostren que ho han mirat per sobre aquesta qüestió, perquè la UAP ha rebaixat el peritatge amb 30.000, perquè els altres 350.000 eren per hores, suposades hores perdudes per gent que no ha mirat la feina, i això no és cert, perquè no es va impedir la gent a treballar, se li va buscar altres llocs on anar a fer la seva tasca. Però són coses que l'estat policial diu, no, que l'estat policial diu i vostès es creuen, però és que són mentides, senzillament, ja està. I que la mateixa autònoma hagi retirat l'acusació, doncs diu bastant, perquè quan van veure la desproporció, aquesta animalada que es proposa, doncs van veure que no té enlloc. Res, només reiterar que estic molt content que vostès mai hagin patit la repressió en manifestacions pacífiques o que no hagin participat al moviment estudiantil i per tant no hagin patit repressió, però puc dir que els que l'hem patit sabem que no has de fer grans coses per ser reprimit. I aquest cas és un exemple flagrant de criminalització de la protesta, de la protesta social i pacífica. Gràcies, senyor Gómez, molt breument, després senyor Benejam. Sí, breument, per contestar les al·lusions del senyor Soler. Només dir que el senyor Soler sap també com jo que sense pressupostos es fa difícil baixar les taxes. Per tant, jo el convidaria que ens votin els pressupostos en el Parlament, presenti una esmena amb la línia del que indicava per baixar les taxes i potser s'endú alguna sorpresa i els hi votem. I en segon lloc, que de la mateixa manera que es troba sorprès, que nosaltres signem la moció, la sorpresa potser arribaria a ser la mateixa que nosaltres ens tenim a l'hora de veure que hi votarà a favor, si tenim en compte que la moció també parla de beques i el seu grup dins del Partit Socialista permanentment ha votat en contra del traspàs de beques a la Generalitat. Ho sap bé, però bueno, potser com que ara sí que estan disposats a trencar disciplina de vot amb el PSOE, trobarem també sorpreses. Gràcies. Gràcies, senyor Benejam, té la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. El primer és fer referència a les paraules de Convergència sobre el tema de que la rectora de la universitat, de la UAB, està arribant a un acord amb els estudiants, o estan mirant d'arribar a un acord amb els estudiants, suposo que amb els estudiants que es van manifestar, o el grup d'estudiants que reivindica aquestes qüestions, no amb els altres, perquè hi ha molts altres que no. O sigui, no és el col·lectiu d'estudiants en sencer, sinó són una part dels estudiants. Estan arribant a un acord sobre com han de ser les protestes en pròximes vegades. Que jo, això, és que per mi, no, és que no ho entenc. O sigui, les protestes si han de ser, doncs han de ser, però han de ser normals. Han de ser dintre de la legalitat, reivindicant el que vulguis, però no trencant coses, no insultant a la gent, no impedint als professors que entrin a fer la seva feina, no impedint al personal de la universitat que entri a treballar i no impedint als estudiants que entrin a la universitat a estudiar. Vale? Això és el que estan fent exactament. Així és com s'han de fer les protestes. Llavors, no entenc què s'ha de negociar. No entenc què s'ha de negociar. Per tant, aquesta posició de veurem a veure quina és la negociació, bueno, no l'entenc. I amb el tema de la repressió, jo no sé amb quines manifestacions ha estat vostè, però la repressió es produeix a les persones que actuen de forma delictiva, perquè si no es produeix repressió, Pot haver-hi casos, que hi hagi hagut policies individuals o grups de policies que davant una situació extrema
actuen d'una determinada... es passen de la ratlla, això no ho nego, perquè també les he vivit, perquè les he viscut, perdó. Però això no vol dir que les protestes es reprimeixin de forma exagerada ni res de l'altre món. Al contrari, en aquest cas, dels fets que estem parlant, es van produir així i els danys no seran de 380.000 euros, seran de 360 o de 350, com vostè diu, que van rebaixar el peritatge tal. No, de 30.000. Bueno, això ja es veurà, però si no són culpables de 380.000 euros, seran culpables de 30.000. Però tot això és que no s'ha de produir. És que no s'ha de produir. Estem en contra i a favor de la pau, però ara som benevolents amb estudiants que es manifesten amb violència sobre les coses o sobre les persones i intimidant, i això no pot ser. Gràcies, senyor Soler, després senyor Blázquez, i tanquem torn. Sí, molt breu, ja veig que els hi costa rectificar els senyors d'Esquerra. Vostès no només van impossibilitar, o sigui, que rebaixessin les taxes universitàries, sinó que a més, vostès el mes de març van votar en contra de la retirada del concert a les escoles segregades, que a la nostra ciutat tenim un bon exemple. Està bé rectificar i està bé baixar-se del burro quan no toca, però no passa res, no passa absolutament res. No ens faran canviar el nostre sentit de vot respecte a la moció. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Blázquez. Té la paraula. Si us plau. Sí, la verdad es que la abstención de Convergencia, siento decir que me ha dolido y que me ha entristecido. Me entristece porque yo creo que lanzamos un, y no me lo esperaba, lanzamos un mensaje de que las manifestaciones donde se utiliza la violencia son permisibles, son permisibles. La violencia es, creo yo, digamos, si es absolutamente pacífica, no tiene que haber rotura de mobiliario ni tiene que peritarse en 300.000 o 30.000. Entonces, estamos lanzando ese mensaje de que todo vale. Yo creo que tenemos un problema, yo lo he dicho anteriormente, que sí, he estado en la Universidad Autónoma como estudiante y la conozco bien. Y hay un grupo muy minoritario de estudiantes que deslegitiman al resto y lo coaccionan. Yo he intentado ir a clase y directamente, en fin, digamos, me han barrado el paso, no puedes pasar. Yo quiero hacer, no, tú no tienes derecho a hacer clase. Te vas a tu casa y a correr. Otro de los, y yo creo que esto de verdad que es negativo para todos. Entonces, claro, el 99% de los estudiantes, no diría a lo mejor 99, pero el 90% vive a espaldas, se dedica a estudiar y pasa olímpicamente de meterse en política, porque claro, si lo intentas hacer, te puede pasar como a Sociedad Civil Catalana, que montas una carpa en la plaza cívica, vienen unos desarmados y con una navaja te la rajan. Lamentable, en este caso, siento decir, la abstención de Convergencia. Gracias. Gràcies, senyora Salat. Crec que he explicat prou bé el nostre argumentari. Principalment estem a favor de la universitat pública, de la llibertat d'expressió, i això fonamenta el nostre posicionament a favor, però hi ha un element que és el que estem absolutament en contra de la violència i de l'ocupació. Té aquesta dicotomia, la moció, i per tant nosaltres, després de que el rectorat retirés la denúncia, perquè era una denúncia que efectivament estava valorada d'una forma desmesurada, quan es va entrar el nou equip de rectorat a avaluar, vam veure que havien comptabilitzat coses que realment no havien estat i que, per tant, els 300.000 euros s'havien convertit en 1.000 euros i s'estava fent en 20.000 euros i s'estava fent un procés de mediació amb tot el personal pas afectat, el professorat i els estudiants, perquè assumissin aquestes despeses, ja sigui econòmicament o amb serveis a la comunitat, i que sobretot s'establís aquest diàleg per establir coses que no han de tornar a succeir, entenent que el rectorat ha fet aquest procés i és un vot de confiança, per això ens abstenim. Gràcies. Gràcies. Passem a la votació, doncs. Vots a favor de la moció. Gràcies. Vots en contra. Abstencions. Queda, doncs, aprovada per més vots a favor que en contra.